Jo crec que avui els astres s'han alineat perquè avui he decidit que sí o sí, avui us gravaria aquest diari de lectura i ara fa una horeta que he acabat de treballar. I què ha passat? Doncs que s'ha posat a ploure i que està núvol i que ha baixat una mica la temperatura. Ideal per estar gravant un 13 d'agost. Hola, hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Com us deia, avui us porto un diari de lectura, però de llibres que vaig llegir ja fa bastant, o sigui, abans de l'estiu, i com que vaig pensar de fer-vos un diari de lectura dels llibres que llegeixi durant l'estiu, dic, doncs abans he de gravar l'anterior, també perquè se m'estan acumulant llibres que han passat ja mesos des que els vaig llegir i llavors no els tindria tan frescos i no us en podria parlar tan bé. Ja era hora, però primer per una cosa o per l'altra i després per la calor. O sigui, no vull passar-me el vídeo dient la paraula calor, però els vídeos de diaris de lectura d'altra gent per aquí que he estat veient aquests dies, tothom empatitza en aquest fet, no? Que gravar a casa amb aquesta calor, i ara que us he dit, està plovent, però jo he hagut de tancar perquè per aquí passen cotxes i hi ha sorolls, o sigui, no vull que se senti malament el vídeo per culpa de la gent de fora, no? Però he tancat, estic amb el ventilador igualment, i a dins de casa meva hi fa calor, que fora crec que sí està fresquet i aquí no, però per això he pensat, Anna, tampoc cal posar èmfasi en la calor tota l'estona perquè tots sabem que fa calor i tots estem farts de la calor i estem suant. Però sí que ho volia dir al principi, que em deixeu un moment, dir uns quants cops la paraula calor, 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 i així després durant el vídeo ja m'hauré desfogat, ja no hauré dit que tinc calor i que fa molta calor i que estic suant. I que gravar vídeos amb aquestes condicions de calor de vegades fa mandra, però alhora m'agrada molt gravar i tenia moltes ganes de parlar-vos d'aquests llibres, que són lectures molt xules, i per això ja era hora de posar-s'hi. Som-hi, Anna, tu pots. Però això, i si em veieu cada cop em cau la gota, doncs mira, ho intenteu obviar i aquí tots som humans i no tenim aire condicionat, és el que hi ha. I res, que aquí venim a parlar de llibres. Si voleu em podeu dir què esteu llegint ara mateix o quin llibre us està acompanyant aquest estiu. Jo ara mateix estic llegint Guia màgica d'autodefensa amb galetes, però us en parlaré en el pròxim diari de lectura. Us avanço que m'està agradant molt i un llibre que m'ha sorprès, la veritat. I avui us vinc a parlar de 4 llibres que vaig llegir els mesos d'abril i maig. Com veieu ja fa una mica, ja era hora de venir-vos-en a parlar. Espero que us agradi. Comencem! El primer llibre que vaig llegir va ser Sempre hem viscut al castell, de la Shirley Jackson, aquest llibre d'aquí, traduït per en Martí Sales i editat per l'altra editorial. No el tinc aquí perquè li vaig deixar a ma germana, que el té Calella, que l'està llegint, no diria que ja el va acabar, però encara no l'he tornat cap a Barcelona. I res, aquest és un d'aquests llibres que jo he llegit gràcies, diguéssim, a tota aquesta moguda del YouTube, del canal, de l'Instagram i tal, perquè jo és un llibre que no m'havia plantejat mai de llegir, que no el tenia allò al radar, que dius, bueno, un llibre que em sona que és de terror, fora, quina por, vull dir, no m'havia plantejat mai llegir-lo, però un dia vam anar amb els companys del podcast Llegiu que el món s'acaba a gravar un capítol a la llibreria Merricat de Barcelona, i què passa? Que aquesta llibreria Merricat, aquest nom, l'han agafat d'aquest llibre, hi ha una protagonista d'aquest llibre que es diu Merricat, i vam anar, i ostres, no l'he llegit, és que clar, quina por aquest llibre, tal, no sé què, i en Sergi em va dir que creia que m'agradaria, que no era allò de terror suprem, terrorífic, de malsons i no poder dormir, no? I me'l va regalar, Sergi, moltes gràcies, i llavors vaig dir, mira, el començo a llegir i si veig que em fa por, l'abandono i ja està, vull dir, no cal llegir-lo obligatòriament i tenir malsons i no poder dormir. Però vaja, l'he pogut acabar tranquil·lament, ara en parlarem, però això, que si no hagués sigut per Instagram i tota aquesta moguda, segurament jo no hauria llegit mai aquest llibre, per tant, moments d'aquests que dius, que xulo, tot això que passa aquí dins, no? I res, total, vaig llegir Sempre hem viscut al castell, que és un llibre del qual no us en vull explicar gaire cosa perquè té com molt de misteri i crec que és xulo trobar-s'ho, però bàsicament el que hi trobem a les primeres pàgines és dues germanes, que són la Mary Cat i la Constance Blackwood, es diuen, o alguna així, i que són això, unes germanes que viuen amb el seu tiet Julien, que va amb cadira de rodes, que no recordo si va tenir un accident o què li va passar, però viuen ells 3 sols en una casa que tu per les descripcions te l'imagines la típica casa, doncs una mica, no senyorial, però una casa típica americana, mig una mica del poble del no-res allà del bosc, una casa.
i elles viuen allà, la Constance no surt de la casa i la Mary Cat amb prou feines, vull dir, surt per anar al poble a comprar una mica de menjar, i és perquè els seus pares, un dia per circumstàncies una mica estranyes, enverinats, van morir, i llavors no es va saber mai doncs, ben bé què havia passat, i al poble doncs, tothom parla, no? Aquestes nenes que han matat a la seva família, i el tiet aquest que viu allà amb elles, vull dir, hi ha el misteri al voltant d'aquesta família que fa que la Constance no vulgui sortir de casa i que la Mary Cat només surti, com us deia, doncs, per anar a comprar i tenir una mica contacte amb la gent del poble, però la gent del poble parla molt, rumoreja, fa les seves... treu les seves conclusions sense saber, i bueno, la història és una mica això, no? Doncs com aquestes nenes viuen en aquest entorn amb el poble sense relacionar-s'hi, però la gent del poble que sí que els nens hi van i mira i tal, com la típica història de por que et diuen aquella casa és la casa de les nines que hi ha a la nit sorolls fantasmes. I bueno, doncs la història és una mica... es recrea doncs una mica el moment que els pares van morir enverinats perquè tu vagis veient què va passar ben bé, però és tot una mica, que ara potser direu, Anna, és que no ho has entès. Bueno, vull dir, tot una mica misteriós, que hi havia moments que pensaves que semblen fantasmes, vull dir, no ho sé. Són nenes reals, jo entenc, però hi ha una aura com de fantasma, de misteri, que a mi sí que no em va fer por, vull dir, no em va fer por, però sí que hi havia moments que em va crear, no angoixa, però és un sentiment de suspens, de dir, a veure, aquestes nenes, no sé, i la família, i són tots rarets una mica, pel fet aquest que estan aïllats, i la gent del poble... No sé, sí que les ambientacions estan molt ben descrites, em fa una mica de por, vull dir, sí que em fa una mica de por. Vull dir, jo és la típica, em dius, anem al mig del bosc, ara que t'explicaré una història de por, i m'expliques aquesta història, i jo me penso que m'ha d'aparèixer una de les germanes allà enmig dels matolls i matar-me, vull dir, no ho sé, jo perquè soc molt poruga, però sí que l'ambient, l'ambientació, trobo que està molt ben descrit, i estàs sí que llegint amb confusió, no entendre ben bé què passa, tal... Vull dir, les nenes sap molt greu que estiguin vivint doncs, aquesta situació, no? Però el que va passar també va ser molt fort. I, bueno, el tiet allà, arriba una persona, que això no ho havia pensat, arriba un dia una persona en aquesta casa que se'ls instal·la un temps que també trastoca una mica la història... Bueno, crec que és un llibre que està bé anar-hi sense saber gaire bé de què va, trobar-t'ho, i sobretot doncs, si teniu ganes d'experimentar una mica aquesta tensió i aquest nervi i angoixa. Vull dir, si us fa cosa, doncs no, però crec que val la pena. Vull dir, me'n va sorprendre molt. Sé que té més llibres publicats en català aquesta autora, indagaré una mica. Vull dir que si no, sé que arribarà un dia que un llibre em farà por de veritat i me'n penediré, perquè a mi no m'agrada passar por. Però això, que Sergi, moltes gràcies per recomanar-me el llibre, regalar-me'l, diguéssim, per motivar-me per llegir-lo. Sí que ha sigut una sorpresa i jo molt contenta d'haver-lo llegit, la veritat. Després vaig llegir un llibre que m'ha servit per completar la premissa del Repte Reducte, llibre publicat aquest 2024, és un llibre que es va publicar al febrer, si no recordo malament, i és Fins a l'última pedra de la Berta Creus, aquest llibre publicat per Males Herbes, aquest inconfusible color verd. I jo aquest llibre tenia moltes ganes de llegir-lo perquè, com us vaig dir en el vídeo anterior en què us parlava del Repte Reducte, jo a la Berta doncs, l'he conegut també gràcies a Bookstagram, i ja quan ens va dir que publicaria un llibre doncs ens va fer molta il·lusió, teníem tots moltes ganes de llegir-la, però alhora doncs aquella nervis de dir, ostres, a veure com serà el llibre, m'agradarà, no m'agradarà, jo espero que sí, però per les ressenyes que veia que la Berta doncs, publicava al seu Instagram, deies, sé que tindrà un estil especial, sé que la manera d'escriure la Berta no serà introducció o desenllaç, una història bàsica, perquè les seves ressenyes sempre són doncs, molt elaborades amb un estil molt concret, que a mi m'ha agradat molt, però això, tenia nervis de veure com seria aquest llibre, no? I sí que és un llibre especial, però jo trobo que molt original i amb una idea de base, diguéssim, doncs, molt xula, i és que aquest llibre s'ha catalogat com a novel·la de contes. És a dir, sí que hi ha una història que segueix o un mateix fil conductor o una mateixa temàtica, podríem dir, però tu si vols pots dir, doncs mira, l'obro per aquí, llegeixo aquest relat i és un relat curt, pim-pam-pum, i tanques el llibre. Vull dir, jo el vaig llegir tot seguit, perquè jo soc molt de llegir les coses per ordre i en ordre, però sí que se n'ha dit això, que si vols pots llegir-ne els relats per separat i no passaria res. I doncs tenim un protagonista que viu a la nostra època present, diguéssim, que no té nom, i que arriba en un poble que està una mica, bueno, que està abandonat, una mica en ruïnes i tal, i s'hi troba una vella que està movent pedres i tal i qual, no sé què, parlen una mica i la dona doncs, l'envia doncs, que escolti les pedres, que les pedres tenen moltes coses a dir, molt de passat, vull dir que les pedres, jo això quan hi penso, en fi, ara ho comentarem.
Però llavors a partir d'aquest moment el que passa en aquest llibre és que es van intercalant un capítol del present d'aquest home amb un capítol d'un moment de la història, doncs, l'antiga Roma, un moment de fa uns anys, vull dir, són moments del passat en què aquesta persona no hi és, aquest noi no hi és, i que es viuen diferents situacions, diferents protagonistes, els hi passen coses, o sigui, com saltant un moment històric diferent i passen coses, per això us deia que es poden llegir els capítols així per separat, no? Però en tots aquests capítols doncs, anem veient com hi ha un tema comú, que això també la Berta ho havia comentat, no? En alguna entrevista que l'he escoltat, doncs, que és l'herència, aquestes pedres que aquesta vella movia d'una banda a l'altra, doncs dir, no van arribar ahir aquestes pedres, fa molts anys que han estat aquí aquestes pedres, potser en aquesta casa d'aquí, aquesta foto, doncs hi he viscut jo amb la meva família, però qui va viure fa 100 anys, 200, com es va originar el poble. La Berta molts cops ha confessat que sent com molta atracció pels pobles abandonats, no? I a mi això em passa molt també d'anar, jo què sé, pel mig de no sé quin bosc i dir, és que aquí fa no sé quants anys hi va tenir lloc la batalla de no sé què, i t'imagines la gent en una altra època o passejant per Barcelona mateix, no? De dir, és que aquí com era fa 100 anys, fa 200 anys. És com una cosa que em flipa, o sigui, trobo surrealista i em flipa molt i crec que és un tema molt xulo que la Berta ha sabut doncs, tractar d'una manera molt original. També m'ha agradat molt l'estil narratiu, com us deia, doncs, la Berta escriu, té molta riquesa lingüística, ella és traductora, jo crec que això potser també hi ajuda, que la seva eina de treball del dia a dia, diguéssim, són les paraules i és la llengua i es nota doncs, que té molta riquesa i la sap aprofitar i ensenyar d'una manera natural, vull dir, no es veu forçat de ara vull fer servir aquestes paraules. Sí que ella ha volgut, jo crec volgudament ja ha posat doncs, paraules pròpies de la seva zona, que ella és de la Noia, doncs paraules que per ella són molt normals, però que jo crec que és conscient que en català estàndard no s'utilitzen, doncs les ha volgut reflectir també en el llibre. I també m'ha agradat molt a mi que hi ha molta presència de la mitologia, que també és una cosa, crec que en els llibres, potser l'Irene Solà n'ha posat en els seus llibres, però jo, per exemple, al CAU sempre feia moltes activitats relacionades amb la mitologia i és un tema que m'agrada, que m'atrau, que m'interessa i em va fer molta il·lusió trobar-ne en aquest llibre. I té molta relació, doncs, també, no sé, tot aquest tema, l'herència, la família, el passat, la història personal de cadascú, no pensar que jo estic aquí, però vinc tot d'un passat que dius, bueno, i això, que sí que és veritat doncs, que no tots els relats em van agradar igual, m'havia apuntat un parell que m'han agradat i tinc aquí molts punts de relats que m'agradaria doncs, rellegir o si un dia el vull doncs, agafar de tornar a mirar i a veure, aquí, l'Aquí deixa de ser, que et recordo que em va agradar moltíssim. Hi ha molts capítols en què són molt importants les mares i alguns capítols que em van impactar moltíssim, la veritat. Vull dir, sóc conscient que no és un llibre que us diria em va encantar, però perquè a mi els llibres, que això us ho he dit moltes vegades, jo potser soc molt bàsica de dir, els llibres que fan coses una mica estranyes i que trobo jo molt originals i el que dona riquesa a la literatura i als llibres una mica és això, però alhora jo quan em descol·loco una mica ja em perdo i penso, ai Anna, és que no ho has entès i bueno, això, que llibre, o tipus literatures com en Paul Guasc, que també són més així trencadores, diguéssim, doncs a mi em costen. Llavors crec que potser fins a l'última pedra l'hauria de rellegir per poder-vos en parlar més profunditat o poder-vos en parlar una mica millor. Però si us agraden els llibres en què els autors juguen una mica, doncs jo crec que és una molt bona proposta. Després vaig llegir un llibre que per ara és un dels millors que he llegit aquest any, em va encantar i el vaig llegir d'una manera amb una emoció, vull dir, és que l'estava llegint i jo, disfrutant, allò que dius, estic disfrutant aquest llibre, i no és perquè l'argument sigui de color de rosa i gaire alegre, però el llibre en si em va agradar moltíssim, i és Union Street de Pat Barker, aquest llibre traduït per Albert Torres Casana i editat per l'Agulla Daurada. També em va fer il·lusió perquè era el primer llibre que jo llegia d'aquesta editorial, per ara primer i únic. És una editorial que és bastant nova, però com veieu el disseny és xulíssim. És com, no sé, com molt quadrat el llibre, el collage aquest em va encantar. A més aquí diu que està fet amb criteris d'ecoedició, que s'ha fet doncs, per reduir els residus, haver de fer consumir menys aigua per imprimir el llibre, bueno, coses que veus que hi ha un projecte, a més del publicar llibres, hi ha com més projecte o més consciència, no? I doncs tinc ganes de seguir llegint més llibres d'aquesta editorial, la veritat. Aquest em vaig motivar a llegir-lo després de veure la ressenya de la Laia dels Book Hunters, que em va parlar amb molt entusiasme, i jo també, quan algú em diu ara, vull un llibre, i dic Union Street, explicant abans que
És dur i no explica coses gaire alegres, però a nivell narratiu em va agradar moltíssim. Aquest llibre, bàsicament, el que ens explica és la vida de 7 dones que viuen a Anglaterra als anys 70, com veieu aquesta època així una mica doncs, d'industrialització i tot plegat, i que viuen al mateix carrer, que és Union Street. Llavors, cada relat se centra en una d'aquestes veïnes, però el que passa és que són veïnes que viuen al mateix carrer, que es coneixen, per tant, algunes apareixen en els relats de les altres. Això em va agradar molt perquè és com, són relats, però alhora hi ha una certa connexió i un context comú que, doncs això a mi em va agradar. Ja sabeu que els relats normalment em costa, no sé, pinzellades així separades de personatges uns aquí, uns allà, i històries diferents, a vegades no els acaba de trobar el què o la connexió, en canvi aquest trobo que hi ha un enllaç que pots acabar dient que és una novel·la, més o menys, no simplement un llibre de relats. I això, i aquestes veïnes són, i això és molt important, de classe treballadora, de classe obrera, i d'aquí venen molts conflictes que tenen, no tots, perquè n'hi ha que els viuen les dones, siguin riques, pobres, visquin a Europa o visquin a Amèrica del Nord. Vull dir, hi ha problemes que totes les dones patim, malauradament, però això és molt important, que aquestes dones són de classe treballadora, classe obrera, no tenen gaire recursos econòmics, viuen en condicions bastant precàries, i aquí tenim doncs, dones, nenes, de potser uns 7-10 anys, la més petita, fins a dones grans, àvies, no? I cadascuna doncs, explica una mica la seva situació en aquest moment, visquent en aquest carrer Union Street, i, com us deia, res agradable ni divertit, vull dir. Maltractaments per part dels marits, prostitució, violència de gènere a casa, diguéssim, o violència en general als carrers, drogues, hi ha molt d'alcohol, molta precarietat, mares que han de tirar endavant les seves famílies sense l'ajuda dels marits perquè estan, doncs, que passen de tot i al bar, borratxos, i hi ha dones doncs, que tenen fills, dones que han de tenir fills obligatòriament per coses que els han passat, que no poden avortar, dones que ho intenten, vull dir, ja veieu una mica doncs, tots aquests problemes, però tal com està escrit, i suposo que també hi ajuda doncs, la traducció, que deu estar molt ben feta. A mi em va enganxar molt la manera de narrar de l'autora, les històries, i vaig connectar molt, tot i explicar coses que moltes, evidentment, doncs no m'han passat per sort, però hi vaig connectar molt, tot i viure amb molta angoixa de dir, si estic patint tant de només llegir-ho, això ho vaig dir a la ressenya d'Instagram, no? De pensar, imagina't viure una situació d'aquestes, vull dir, molt dur, com us deia, no es pot recomanar aquest llibre i dir, està molt bé, molt alegre, no, o sigui, jo aviso, m'ha agradat molt, però és dur i és drama, però com a llibre m'ha agradat moltíssim i m'encantaria seguir llegint l'autora, no sé si en català jo diria que no tenim res més publicat seu, a veure si ens van arribant més cosetes, i això, que per mi un llibre espectacular. I l'últim llibre que vaig llegir va ser un etern pendent, un llibre d'aquests que tenia a casa des de mare meva, vull dir que veig que és de l'any 2018 i penso, no fa tant, llavors faig els càlculs i dic, home, Anna, 6 anys, vull dir això, un llibre que tenia des de l'any 2018, que sempre el vull llegir, el vull llegir, que em van fer la pel·lícula, no vaig mirar la pel·lícula pensant, primer vull llegir el llibre, però també vull mirar la pel·lícula, Anna, per favor, llegeix-lo, i vaig dir, llegeix-lo ja, per favor. I això vaig fer, i és Les 8 muntanyes de Paolo Cognetti, aquest llibre traduït per Xavier Valls i Guinovart i publicat per Navona. Navona en una època en què els llibres eren diferents de com són ara, vull dir, aquesta editorial abans publicava els llibres així, amb tapa dura, van fer una pausa o no sé què va passar amb l'editorial, que va com renéixer en un altre format, i aquest llibre és del format anterior, és molt antic. I res, com sabeu, o si no ho sabeu us ho dic ara, aquest llibre té adaptació al cinema, jo també la volia veure, ja l'he vista també, ara us en parlaré, i aquest llibre jo el vaig incloure en el meu quadern de lectures aquest any, que vaig fer una pàgina de llibres que vull llegir aquest any, tant sí com no, i aquest hi era, per tant, missió complerta amb aquest, super xulo. I bàsicament aquest llibre ens parla de l'amistat entre dos nois, que són, ara mireu els noms, en Pietro i en Bruno, que en Bruno és un nen de muntanya i en Pietro és un nen de ciutat que estiueja en aquest poble de muntanya d'on és en Bruno, que en Bruno doncs, en el poble ajuda la seva família que tenen una granja doncs, amb les vaques, vull dir, ell no surt del poble, no va a l'escola, la seva educació doncs, és allà a la muntanya, amb les vaques, fer de pagès, diguéssim. I en Pietro sí que viu a la ciutat, un nen doncs, amb una vida molt
organitzada, diguéssim, i estiueja en aquest poble de muntanya, llavors coneix en Bruno, hi ha una connexió molt especial entre ells, sempre esperen que sigui l'estiu per veure's, però tot es torça una mica, diguéssim, quan els pares d'en Pietro proposen als tiets d'en Bruno doncs, si se'l poden endur a la ciutat per portar-lo a l'escola, per donar-li una educació, no? Una mica el volen com portar cap al bon camí, perquè veuen que està allà a la muntanya només amb les vaques tot el dia i com que no tindrà un futur i tal, no? I aquí s'espatlla tot plegat una mica perquè la família d'en Bruno no s'ho agafa gaire bé i llavors en Bruno que ell es vol quedar a la muntanya i aquí ja espera una mica doncs, la connexió entre aquests dos personatges perquè en Pietro també deixa d'anar al poble, no hi vol anar perquè ha quedat doncs, una mica... no s'ha enfadat amb la situació però sí que no està còmode i decideix que no vol tornar al poble als estius i se separen amb en Bruno, doncs deixen de tenir connexió, no? Però llavors sí que al cap d'uns quants anys hi torna i es retroben en un context concret, que si llegiu el llibre doncs ja el veureu, i es reiniciar aquesta amistat una mica, no? I per tant, això, és una història que és l'amistat d'aquests nens que després al final del llibre són molt grans i tots els anys d'adolescència, joventut, hi ha una connexió molt especial entre ells que potser estan molt temps sense veure's i quan es retroben doncs tornen a tenir contacte i se'n van a la natura, pugen cims a les muntanyes, que en Pietro amb el seu pare sempre pujava molts cims i amb en Bruno doncs, també ho fa i bueno, no us vull desvelar gaire cosa més, però bàsicament és la història d'aquesta amistat. Hi ha gent que diu que el llibre no hi passa res, o sigui, sí que és el típic llibre una mica lent, en què parlen els personatges i tal, vull dir, més que acció hi ha converses i excursions a la natura en què mentre caminen doncs s'expliquen com estan, com se senten, sí que és una mica pausat. Si us agrada la muntanya i la natura, doncs també us agradarà molt perquè es descriuen molt els paisatges, les Dolomites. Us vindran ganes d'anar a les Dolomites i dius, bueno, no puc anar a les Dolomites, però me'n puc anar aquí al costat de casa a fer una excursió. Però això que veus també, doncs, com un context o un espai fa que l'amistat d'aquestes persones sigui diferent, no? Perquè dius, potser si s'haguessin conegut a la biblioteca o a la discoteca, aquesta amistat no seria com és. S'han conegut a la muntanya i es nota que hi ha com una connexió molt especial entre ells dos i la muntanya i això em va agradar molt. Llavors també em vaig mirar la pel·lícula, com us deia, que la teniu a Filmin i igual que el llibre és lent, la pel·lícula també. Vull dir, és una pel·lícula que us diria una super pel·lícula d'allò... Missió Impossible? No, és lenta, una mica una pel·lícula d'autor, però crec que reflecteix molt bé l'esperit del llibre i em va agradar, vull dir, em quedo amb el llibre perquè també és com jo m'ho havia imaginat primer, no? Però la pel·lícula està bé, els actors ho fan molt bé i com us deia, els paisatges brutals, les imatges brutals, que això amb el llibre t'ho pots imaginar però no ho veus igual, o sigui, sí que la pel·lícula t'ofereix els paisatges i els cims que pugen, les muntanyes, mare de Déu, vull dir, és preciosa la pel·lícula i com el llibre em va agradar molt, no he llegit més llibres d'aquest autor, potser ho farem més endavant, sé que en té més de publicats en català, però això, que com pendent etern, que no sé per què en el seu moment em vaig comprar, em va cridar l'atenció el tema aquest de la muntanya i estic contenta de ja haver-lo llegit, la veritat. I fins aquí aquest diari de lectura que s'ha fet esperar tant i tant i tant, o sigui, no passa res, però sí que passa, perquè sí que hi ha detalls dels llibres que no recordo del tot, no? O sigui, sí que espero de l'estiu no endarrerir-lo especialment, vull dir, quan s'acabi l'estiu, però és que si no se me'n van els detalls i també em sap greu. Però bé, espero que us hagi agradat i ja em direu als comentaris si heu llegit algun d'aquests llibres, si el teníeu pendent, si el teníeu vist, si us queda l'atenció, si no, i això, i com he dit abans, doncs quin llibre esteu llegint ara, quin llibre us està acompanyant aquest estiu, i res, i a fora ja ha parat de ploure, ja torna a fer calor, però pensava que seria més greu, la veritat estic aquí amb el ventilador enxufat a les cames, espero que no s'hagi sentit el soroll, jo diria que no, és bastant silenciós, però això que, Anna, no ha sigut tan dur, a veure si graves més vídeos, que aquesta gent s'ho mereixen. Res més, que vagi molt bé i fins aviat. Adeu!